Sí, bé, nosaltres la qüestió de l'habitatge la situem en termes d'emergència. Ens agrada parlar perquè pensem que s'adequa més a emergència habitacional. Tenim una problemàtica que és transversal al conjunt de la ciutat, que afecta no només els joves, sinó que afecta al conjunt de la població. El baròmetre inclusiu que va encarregar el mateix Ajuntament parla d'un 40% de la població té problemes per pagar l'habitatge, per tant estem parlant d'una de les, el que nosaltres entenem han de ser les prioritats, ja no del mandat, sinó de les polítiques públiques de l'Ajuntament. Nosaltres entenem que això també té a veure amb el model que hi ha hagut i que s'ha perseguit, diguéssim, que s'ha consolidat des de Convergència, PDeCAT i ara Junts per Sant Cugat, i per tant entenem que ha d'haver-hi una reversió d'aquest model. Bona part del nostre programa gira entorn de, precisament de les propostes d'habitatge i en diferents termes i en diferents nivells. No? Una de, diguéssim, més d'emergència, que té a veure amb dotar de més pressupost les polítiques públiques per donar ajuts concrets, però també dotar habitatge d'emergència, i després també a mig termini, augmentar evidentment el parc d'habitatge públic. Hem fet una proposta en concret que tindria una reversió de l'augment d'aquest de l'IBI, que serien 2 milions d'euros anuals. Hem dit d'on trauríem els diners, cosa que és interessant quan es parla de construcció d'habitatge públic, repensar Promusa, revisar els criteris d'accés, taula d'emergència habitacional, una sèrie de propostes que si tenim temps doncs acabaré d'explicar. Sí, a mi m'interessaria saber, aquests 665 habitatges, com es financiaran? Perquè aquest mandat ha sigut una mica un malson en relació a l'habitatge, és a dir, hem tingut molts titulars molt descentrats en la qüestió que han ajudat sobretot a generar molta confusió. Jo recordo especialment quan la senyora Conesa va anar en un viatge, no recordo a on, i va tornar dient que teníem un 7% de parc d'habitatge públic, quan en teníem un 1,4, i que volia arribar al 10% en pocs anys. Recordo especialment l'Observatori Social de l'Habitatge, en el qual hi vam depositar bastantes esperances, que no va arribar a fer ni una sola jornada de feina. Recordo especialment moltes vegades al ple quan nosaltres hem insistit en la mala gestió del sòl públic i en la pèrdua de recursos, diners de tots, com deia abans la senyora Carmela. Recordo també especialment el per què no vaig entendre mai per què no es publicaven les dades del baròmetre inclusiu. O sigui, unes dades que s'havien demanat expressament des de l'Ajuntament, que parlaven molt del fenomen i de la cruesa del fenomen de l'habitatge, de la desigualtat a Sant Cugat, que no s'han volgut explicar. Llavors, sempre ens rematem a l'Observatori Sociològic en què la gent diu que està molt contenta de viure a Sant Cugat. Nosaltres diem, no és mala gestió. O sigui, no és mala gestió, és que és un projecte ideològic. Vostès diuen, 30 anys de feina, 1,5 de parc d'habitatge, en un ajuntament que està sanejat financerament, que vostès sempre es comparen amb els ajuntaments de costat, és una vergonya no tenir parc d'habitatge. Amb els diners que s'han generat en les construccions, en els barris, i els diners que han generat de cara a l'Ajuntament, com no s'ha pogut preveure, com no s'han aplicat aquests diners en polítiques socials que garantissin i que blindessin que l'oferta i la demanda no ens expulsés a tots plegats? Perquè ha sigut un projecte ideològic de 30 anys. O sigui, un projecte en què això ha sigut igual fins que ha sigut una problemàtica massa grossa i ha explotat a les mans de tothom. No? Amb la qüestió dels desnonaments, tres quarts el mateix. Ho hem destapar nosaltres quan ens en vam trobar un per casualitat. Estaven havent-hi desnonaments setmanals per lloguers a la nostra ciutat i no se'ns havia comunicat a l'oposició. Després de transparència en parlarem. És que la problemàtica no és una problemàtica d'un repte d'entomar ara, d'aquests 4 anys que ens hem il·luminat. És que és un problema que fa molts anys que l'anem advertint. Mentir no s'hi val, en campanya ni mai. Nosaltres no hem dit mai plantar més 10, diem densificar, que és una cosa que també diu el seu tinent d'alcalde, en les zones que estan mal construïdes i mal planificades d'una forma horitzontal, que té una petjada ecològica. Vostè no m'ha respost com construïa ni amb quins diners els 665 habitatges. En tot cas, tindrem temps. Nosaltres hem explicat i creiem que és ideològic prioritzar la qüestió de l'habitatge. És ideològic perquè els recursos han de sortir d'un altre lloc i per tant s'ha de prioritzar. Per això hem explicat d'on els trauríem també. La qüestió de la densificació és interessant en molts nivells, en tot cas passa per passar de unifamiliars a bifamiliars. Sí, de seguretat nosaltres també hem tingut ocasió de parlar, de fet arrel de la presidència al Consell de Barri de la Floresta hi van haver diversos casos, vam tenir ocasió també de posar en pràctica alguns dels enfocaments que ja hem explicat. En primer lloc, evidentment, estem a favor de que es compleixin les ràtios, però també estem a favor de mirar-nos la ciutat una mica a mig termini, no? Quin és l'urbanisme que afavoreix, que deixa vulnerables els barris, que deixa foscos, perquè com dèiem, la seguretat, dèiem perquè ho dèiem ahir, contempla els espais segurs, contempla la prevenció, contempla la protecció civil i també efectivament doncs, la policia de proximitat un cop diguéssim l'agressió o l'entrada a l'habitatge s'ha donat. I un dels mantres que més m'impressiona sempre de la dreta, que també menys impostos i més seguretat, no? En aquest mandat l'hem vist en tota la seva esplendor, perquè realment jo crec que han tingut vostès una actitud d'irresponsabilitat. Jo he vist els veïns patir, penso que l'alcaldessa i molts dels que estem aquí els hem pogut veure de prop, no? Segurament vostès també, i atiar aquest foc del patiment a que entrin a casa, des d'una administració, des d'un càrrec públic,
I em sembla una responsabilitat bastant, bastant flagrant, no? En aquest sentit, s'han de buscar solucions, està bé buscar-les amb els diferents projectes que té cadascú. És evident que el meu no són els focs d'artificis ni la tecnologia del control. A mi no m'interessen robots, càmeres per tot arreu, sinó que m'interessa tenir uns barris que siguin més segurs, més cohesionats, que es coneguin i que per tant tingui una comunitat que pugui fer front a aquest tipus de robatoris organitzats, però també m'interessa doncs, la seguretat de les dones al carrer, no? I per tant, dins d'aquestes perspectives, ser propositius i no ser alarmistes, perquè és que la nostra feina no és atiar el foc, això és ser un piròman. Sí, Bé, doncs, jo també volia parlar de protecció civil, perquè penso que és important, i especialment en l'enclavament on està Sant Cugat, en relació doncs, als riscos que tenim d'indústria, de focs, d'autovia, i crec que clarament és un departament que se li ha de donar més recursos malgrat que hi hagi molts i molts bons voluntaris, no? En el mateix sentit que els bombers. Nosaltres ens vam quedar, ens vam quedar molt aturats de com, les condicions en les que es treballaven i crec que s'ha de fer atenció des de l'administració. Les hores extres que comentava l'Aldo són fruit d'una mala organització completament, jo estic d'acord, aquí s'ha fet una despesa completament innecessària. També proposem que hi hagi formació de gènere, que la policia doncs, sigui de proximitat, però no, no volem deixar de dir, és un fenomen estructural. Dir que més policia el resoldrà és infantilitzar la gent, perquè ens ho han dit els professionals, ens ho ha dit gent que en sap molt, 50 quilòmetres quadrats no podran estar mai patrullats. Per tant, hem de pensar, mal ens pesi, mesures més enllà de les punitives i de les de la patrullatge. S'han de pensar altre tipus de mesures, s'ha de pensar en comerços, s'ha de pensar en densificar els barris, s'ha de pensar en enllumenar tots els carrers que estiguin foscos i s'ha de pensar en generar cohesió, que al final, al capdavall, és una de les qüestions que sempre la tindràs. Sempre tindràs uns veïns i si els coneixes, és millor. I si saps on són i quan marxen de cap de setmana, sempre és millor, perquè no sempre tindràs una patrulla al teu carrer i no sempre tindràs un dron al teu carrer, per molts centenars de milers que hagi costat. Per tant, és important que pensem qüestions a mig i llarg termini, perquè la nostra ciutat seguirà estant a la falda de Collserola. Seguirà fàcil marxar corrents, venir a robar i marxar corrents, seguirà fàcil, depèn de quins carrers, transitar-lo sense que et trobi mai ningú, això seguirà sent. Per tant, ni que tinguéssim les ràtios, o sigui, jo m'hi jugo un pèsol que seguiríem sent un objectiu dels robatoris organitzats. No? Per tant, és important, a banda del que puguem coincidir, jo crec que el tema de les ràtios estem tots d'acord amb les dificultats més o menys que hi veiem, però intentar anar per vies que no siguin necessàriament les punitives i que no siguin necessàriament les de responsabilitzar l'administració directament. És un fenomen estructural, necessitarem propostes que siguin socials, que siguin d'arrel, que siguin de causa i també propostes que siguin d'acord. Potser és una d'aquelles paraules que li passa com a participació, no? Cadascú se la fa seva i li dona el contingut una miqueta que vol. Nosaltres com a oposició en aquest mandat ha sigut una constant la demanda de transparència, de veure notícies que eren de calat i de transcendència important, veure-les publicades directament a la premsa. Nosaltres ja entenem que això no és una qüestió de deferència ni de cortesia, sinó una obligatorietat en tant que són càrrecs electes i això no s'ha respectat en absolut i en moltes ocasions i en diferents departaments. El tema, per exemple, de la bústia de denúncia ciutadana, que és una de les propostes, és una proposta que vam fer nosaltres i que s'emmirallava una mica el que havia fet Xnet a Barcelona, és molt paradigmàtic de com s'encaixa la transparència en aquest Ajuntament. Es fa la bústia ciutadana i no es publicita que hi ha una bústia ciutadana a denunciar. Vas a la web i no la trobes. Per tant, la gent ni idea que hi ha aquesta bústia ciutadana. I després, els casos, diguéssim, que surten allà, que s'havien de tractar amb tots els membres de l'oposició no n'hem vist ni un. Jo no sé vostès, però jo no n'he vist ni un. I fa doncs, un any i pico que està en funcionament. I ens diuen que no, que la majoria són coses tècniques, però que com que no ho sabem, doncs hem de donar fe, no? I hi ha una opacitat molt important, i ho sabem perquè ens ve molta gent, treballadors de la casa, ciutadans, a dir-nos, mireu-vos això, feu cas a això, això no està ben fet, i sort d'això, perquè si no, nosaltres, a l'oposició, moltes vegades i en molts assumptes les veuríem passar. I evidentment no em dona temps a entrar tema Teico, tema documentació, per exemple, com l'emmagatzem a Promus, etc. Però un dels reptes principals que tenim quan entrem a govern és fer una auditoria dels principals eixos econòmics i de funcionament de l'Ajuntament. S'ha acabat el temps. I a mi, particularment, aquest tipus de resposta és la que més em desespera. Jo penso que hi ha un element que és el de la decència política. És evident que segurament la gent de l'equip de govern no té una responsabilitat directa, però vostès participaven d'un partit que es lucrava, hi ha una sentència del cas Palau, que es va lucrar amb obra pública de la seva ciutat. Per tant, per negligència d'alguns elements del seu partit, hi ha hagut diners dels ciutadans que han anat a dopar el seu partit generant càrrecs o dopant-los per les eleccions, etc. Això, per una certa, diguéssim, justícia històrica o de reparació en aquest país, vostès ho haurien d'admetre. Llavors, jo no dic que tot el dia estiguem parlant d'això, evidentment, però avui parlem de transparència i és important, perquè aquest tipus d'actitud no repara, aquest tipus d'actitud es tanca en banda i aquest tipus d'actitud és la que ens fa pensar que segurament
pot ser que encara hi hagin moltes més coses que les veurem amb el cas del 3%. Sap què passa? No, no, no. Sap per què li dic empastifar? Sap per què li dic? Perquè vostès, el senyor Calvet, que el porta molt sovint i que va participar activament de la comissió TEICO, ens va posar totes les traves que va poder perquè poguéssim analitzar la documentació, va fer un vot particular. Quan l'hem portat jutjats ens van dir, sort que els ajuntaments hi posen recursos, perquè les oficines antifrau estan completament sense recursos. Per tant, la ciutadania, és important que ho sàpiga, un any i mig de feina dels regidors de l'oposició va significar segurament avançar en aquesta qüestió. I no és perquè li tinguem ganes a vostè, vostè la volem guanyar políticament, és perquè són recursos de tots. I això és inadmissible. I en aquest país ha sigut el cercle de la impunitat, la immunitat i l'antitud de la justícia. Perquè en el cas Palau van morir testimonis claus, perquè els tresorers que estaven imputats van morir abans que se'ls pogués condemnar. I aquesta lentitud de la justícia, aquests pocs recursos estructurals, els han beneficiat a vostès. Els han beneficiat en el seu partit i a la seva estructura de trama organitzada, que és com tal i com ho diu la sentència. Ho veurem en el 3%, és cert, segurament ho veurem massa tard, segurament el consistori de ben segur molts ja no hi serem, però ja li dic que pot ser que bona part de la feina que vesteixi aquella sentència sigui la que es va fer en el castell. Sí, no, la qüestió dels expedients no és que ho diem ara, ho hem dit en molts plens, està reiterat, fa anys que ho diem, en tot cas és una qüestió de funcionament que s'ha de millorar, algunes segurament són més intencionades. La qüestió de l'ètica, nosaltres no som jutges, nosaltres som càrrecs electes i nosaltres ens preocupem per les qüestions polítiques i ètiques, i això és una cosa que la Mercè Conesa no ho va entendre en el seu moment i va voler judicialitzar sempre tota aquesta qüestió, quan nosaltres el que dèiem i les conclusions a què vam arribar és hi ha qüestions que no s'han fet prou bé. Per què? O per responsabilitat directa, que aquí sí que entra un jutge, o per negligència i per tant ineptitud política, s'han fet igual de malament. Però la sentència hi és igual. Per tant, vostès o una cosa o l'altra, o una responsabilitat directa o una negligència i una ineptitud reiterada perquè el seu partit no posés la mala caixa en obres de la nostra ciutat, la van tenir. I aquesta era la responsabilitat que li vam demanar a Mercè Conesa i era la que li demanava a vostè també. De dir, bueno, jo ja ho entenc que vostè no vol parlar cada dia d'això, però que digui, no, no, és que aquí es van fer les coses malament. No sabem què va passar, el partit ens va passar per sobre, però al final el resultat és aquest. I vostè ens diu, és que sempre estan remenant el mateix. És que la corrupció no es pot deixar impune. La corrupció no és una qüestió que es pugui deixar que passin els anys per sobre i aquí els polítics roben i que tothom estigui al mateix sac, perquè no hi ha dret. Nosaltres no ens hi pensem en això de cap manera. No ens podem rendir a la lluita contra la corrupció i perquè les estructures administratives rendeixin comptes tal i com toca. Vostè diu, hem passat auditories, el cas Palau ha passat 3 auditories, les auditories externes no són garantia de que no s'estigui fent res ben fet. I vostè diu, tenim tècnics, sí, però també teníem normatives diferents i vostè sap com s'ha perfeccionat i com després del 2012, després ja de primeres sentències, es va encara perfeccionar i refinar moltíssim més la capacitat i l'estructura financera d'extracció de diners públics. I jo els preguntava, per què accepten donacions d'empreses del seu partit? Tinguem aquest debat. Vam proposar fer un debat públic sobre la corrupció? Per què els seus partits accepten empreses, donacions d'empreses que estan guanyant concursos públics als municipis on governen? I ens van dir que no venien. Sí que volen tenir un debat ètic i polític. I vostès diuen, encara estan remenant això. És que vostès no van voler donar la cara en el seu moment, concretament. I nosaltres pensem que, tot i que sigui un tema que vostès diuen que no és de ciutat, és un tema completament transversal, perquè fa perdre la fe en la política i fa perdre la fe en la gestió comuna. I això ens afecta a tots, i especialment els que estem aquí, perquè si no la nostra feina se'n va, juntament amb la seva ineptitud o desídia, se'n va per el retret. Bé, nosaltres hem defensat el ple. Hi ha motius i motius per incomplir la llei. Hi ha motius que venen, diguéssim, donats per una impugnació d'un règim massiva i popular que vol prosperar políticament, i això ens sembla una impugnació completament legítima, i hi ha partits que tenen més de 900 imputats per corrupció i males praxis polítiques, que a nosaltres ens sembla una infracció de la llei molt menys legítima, per no dir absolutament criticable. La qüestió dels projectes és evident, no? Les filies i les fòbies de cada partit, com neix, i nosaltres som una força nova, vam néixer com un mirall invers de la gestió que s'estava fent ja feia molts anys en aquell moment a Sant Cugat, i encara doncs, hem de demanar que encara és més anys, 32 anys de govern de Convergència, PDeCAT, Junts per Catalunya. Nosaltres, la nostra perspectiva no és la d'entrar a ocupar cadires, tot i que entenem que per fer polítiques que canviïn substancialment la maternitat de la gent cal governar, i l'ambició, per descomptat, aquesta és la nostra. No? Però com que pensem que els repartiments, diguéssim, d'espais, no?, de competències, són menys interessants que els acords en projectes, també plantejaríem que aquest canvi es pogués fer a través de projectes transversals de ciutat i que passessin per diferents àrees. No? Nosaltres coincidim, i estratègicament hem coincidit en aquest mandat, amb qüestions que precisament pensem que són estratègiques, qüestió d'habitatge, qüestió de transparència,
qüestió de mandats ètics, de governança, no pot ser que els càrrecs de confiança cobrin 60, 70, 80 mil euros, no pots tenir un cartipàs tan sobredimensionat, i la qüestió de l'habitatge com a tema central. S'han d'incrementar partides, s'ha d'incrementar inversió i per tant s'han de treure altres. No, a veure, no és cap secret que Convergència i nosaltres tenim un model semblant, que passa que a mi em fa gràcia perquè ens tira pulles a nosaltres perquè no són a nosaltres, que són a Esquerra, no? O sigui, llavors és en plan, Carmela, jo no et diria, fem la campanya bé, que cadascú expliqui el que... Això. Vosaltres teniu un hàndicap, que és que porteu 32 anys governant, llavors podeu dir moltes coses, però clar, tenim l'experiència, també la il·lustració ens ha deixat això, quan tens moltes mostres d'una mateixa cosa, les conclusions quasi que les pots refutar o verificar, no? No digueu coses que nosaltres no hem dit, no digueu, no sé, no ens pinteu com el monstre, perquè nosaltres jo crec que ens hem sabut explicar i bastant bé, no? He dit que és diferent. Però quan abans deies el tema de planta més 10, no? Coses així de densificació i de més, dic, perquè més que res per no confondre la gent, perquè si comencem aquí a embolicar la troca, això sí que és a vegades doncs, intoxicar una mica. En relació als pactes que faria cadascú, jo per descomptat no m'hi poso, però jo penso que és necessitat democràtica, d'urgència democràtica, que hi hagi un canvi de govern, com ho defensaria gairebé totes les ciutats del món. 32 anys són masses, hi ha masses dinàmiques, hi ha masses opacitats i a més fa falta un govern d'esquerres. Sí, jo sempre haig de dir que el minut aquest em costa, però faré un esforç. Jo només vull explicar que la candidatura de l'Unitat Popular i Procés Constituent neix d'un compromís ètic i polític i diguéssim amb les classes populars i amb la necessitat de canviar les coses per la majoria de la gent, que aquest compromís ètic i polític de no fer de la política una professió el mantenim i és una de les nostres, jo penso, ADN. Crec que estem en disposició, amb els 4 anys d'aprenentatge com a segona força, ara sí, d'entrar a govern, de governar la ciutat i canviar-li, capgirar-li completament les prioritats perquè la gent no n'hagi de marxar, perquè la gent gran hi pugui viure amb tranquil·litat, perquè la gent tingui accés als serveis. Bàsicament, a posar les persones i la vida al centre de les polítiques públiques. Jo simplement avui demano als santcugatencs i les santcugatenques no només que ens facin confiança, sinó que s'atreveixin a votar una candidatura d'esquerres transformadora i que el 26 de maig doncs, facin confiança al Procés Constituent.